Què pesques? A veure què pesques. Deixa-li un, home. A veure com pesques la tortuga. Au, té una Atena, diu la Tanit. I que té un telèfon, la Tena? De què és aquest telèfon? Que li deixes? Molt bé. Ara pesca una balena. A veure si el veus. Aquí. Això no és una balena, però bueno. Avui no. Això. Això és una pena. Està gran, la tomaquera que va sembrar la mare? Vam sembrar una tomaquera. Mira. Crescut bastant. Fonoll. Julivert. Alfàbrega, em sembla que és alfàbrega això. Es diu basil en anglès, em sembla que sí. Encara no l'he fet servir. Atena! Què fas tu aquí? A veure com pesques, Tanit? No pica. A veure... Pica, mama. La mama? Sí. Sí. A veure, la mare pescarà. I nona. Què li dones per pescar? Molt bé. I escolta'm, Tanit, mira la mama. Cuidado, que això pots fer mal, la Tena? Que has anat a la guarderia avui? Sí. I què has fet? Ajuda-tenem. Has jugat amb els nens? Estudiant. En el tobogan? Petita. En el tobogan petit? Sí. I què més? A casa. A tenim. Has jugat a la caseta de la Tanit? Sí. I que t'has banyat? Sí. A on? Aquí. A la piscina? Sí? I què has pintat a la guarderia? Sí. Amb quins colors? Groc. Amb el groc? Amb quin més? Amb quin color més? Groc. I com parlen aquestes senyores i aquests nens? Què parlen? Pichu. Com? Que no et sento. Pichu, pichu. Diuen pitxu-pitxu? Que parlen en anglès? Sí. I què diuen? Good? Paca, mama. Què diuen? Good? Paca. Good? Morning? I diuen hello? I què diuen? Goodbye? Sí. Ai, que venen els mosquits. Ai, que et pessigaran el cul. Que portes un pentinat molt maco. A veure, quin pentinat. Oh, quin pentinat més estiuenc. Oh, la ratlla sembla la carretera de Mata. Que saps jugar a corda? Saps saltar a corda, Tanit? A veure com saltes a corda. A veure, posa't aquí a saltar a corda. A veure com en saps. No, Tena, no sap. La Tena no en sap encara. Ui, ui, cuidado, cuidado. Allí, gala. No la lliguis, A veure com saltes a corda. Oh, com en saps? A veure una mica més. Va, 1, 2, 3. I qui t'ha regalat aquests pantalons? Quina? La iaia Carme, oi? Oi que sí? I on està la iaia Carme i en Joan? A Vilassar, molt bé. I el tiet Miquel i en Marc? A Mataró.
Au, tira'ls un petó ben fort. D'aquells que tires tu ben fort, ben fort. Més fort. Així. I tu, Atena, que estàs plena de baballones, que també els hi tires un petó. Un petonet. Ui.